aquí seguro que frenes, no? I frenes per collons. Llavors, no, en fi... Ara, això de que el cotxe va darrere el paquet de tabac, em sembla que sí que teniu bastant raó. Sí, sí. I, escolta una cosa, la ràdio, la televisió, el teatre, què et queda per explorar encara? Bueno, vaig, home, el cine porno, perquè alguna aparició... Però bueno, amb això estàs, no? Home, m'agradaria, jo conec la meva cosa, sóc que es va cua de gent que li diu, home, una col·laboració. L'altre dia, i això sí, no... I per què no presentes un programa per ensenyar a cardar la gent? Perquè aquest és un país de gent malfullada. Ara, no sé si n'ensenyaré tampoc, eh? Però ja saps que els bars tothom... Jo no es pot dir-lo, però les ties bueno, conmigo... Però suposo... Tres veces se corre tothom, no? Però, escolti, però vostè amb un confessionari segurament que li han explicat moltes. És que no explicaven. Ja vaig enganxar una època que jo dic jo que ja no venia. Només sé què em deien. He criticat el veí. M'he enfadat amb el veí. Dic, escolti, senyora, per això ve aquí, no? Vinga, expliqui'm alguna cosa important. I no, només eren crítiques ja. Tot era això. Així, escolti una cosa, així, ¿usted es el mejor.com? No, bueno, el mejor no. Jo, era el, jo ten, hi havia el Santi Millán, el Corbacho, el Rodríguez, Santi Rodríguez, el Frutero, i el Fuentes, i jo. I jo no, al revés, perquè anava molt bé. Saps en què? La veritat que les crítiques em van deixar molt bé a mi. I clar, com que eren no tan famosos, van fotre més calla amb un altre. Jo els deia, nens, feu bé perquè xatos m'esteu perjudicant. Els deia amb els companys, no? Però clar, el Villar, per exemple, que estava, i estava en un gran moment, cua d'autògrafos. Jo sortia darrere d'ell, perquè si surts el primer, diu, bueno, va, de momento este. No. I llavors, quan surt un que té més tirón, almenys tu tens la satisfacció de dir, xato, ara aguanta i firma com un cabró aquí una hora. I tu te'n anaves. Tranquilet. Bueno, la seva vida, la seva història és tot un llibre, que vostè, a més, s'encarrega cada dia d'anar explicant en fascicles. Sí, segurament que ha vingut aquí pensant al Justo, em preguntarà això, parlaré d'això, i podré fer, i segurament que no ha pogut. Jo, com que vostè és tan amable i bona persona, com que aquí té la càmera, vengui la seva moto. I jo, mentre tant me'n vaig, tot és seu. Hombre, ara de cop aquí la moto... On està la càmera? M'has fotut la càmera, però pràcticament la càmera de gas. La moto avui actual, bueno, lligat amb això l'estat del malestar, pues, aquests últims dies està molt de moda la Renfe. A mi m'agrada que hi hagi tots aquests problemes de avaries a prop de Barcelona, perquè això ho fa sentir jove. Perquè quan el senyor Molinero va arribar aquí a Barcelona, més o menys, i jo, anaves a la costa i els trens no arribaven mai a l'hora. Inclús passava una cosa molt guapa, quan el Siri es va encantar allò del tren de la costa, que la gent assenyada que fotia les coses bé arribava d'hora, agafava lloc, penjava les coses i el tren estava així, a l'estació de França. I de cop deien, tren situado via 8 debe desplaçar-se a la via 1. I el tio que havia arribat l'últim, el vividor, perquè aquest país és un país de vividors, que el que no compleix és el que li surt bé, jo per això arribo sempre tard a tot arreu, doncs aquest, i el que volia fer les coses bé, aquest tio agafava un berrinxe que deu estar encara bo. O sigui que amb això a mi la Renfe em vaig sentir jove, dic, cony, estem com als anys 60, això va de puta mare.